Això és un acte molt senzill, però ple de contingut. I en aquesta ocasió encara més, perquè són 100 anys. I encara més, Ramon, per el que m'has explicat, que el pare encara és viu i que també per Sant Joan va fer 100 anys, no? Sí. Clar, perquè al final la cambra el que intenta amb aquesta distinció és premiar una trajectòria. Una trajectòria en la que tu, vosaltres, el pare i l'avi, doncs, bueno, hi ha hagut de tot, hi han viscut de tot, no? Perquè en 100 anys doncs hi ha de tot. Hi ha alegries, hi ha desgràcies, hi ha projectes, hi ha èxits, hi ha fracassos, com és una vida, en definitiva, no? I sobretot hi ha una cosa molt important que nosaltres des de la cambra intentem transmetre sempre, que és que hi hagi una adaptació en els nous temps. Per tant, primer, enhorabona, i en segon lloc, gràcies. Gràcies perquè, bueno, tots aquests anys vosaltres heu viscut però heu facilitat la vida als altres i heu permès en aquest cas concret doncs, que vagin més ben calçats i més ben abrigats, no? Però bueno, això és molt important perquè a vegades s'oblida. La feina, la funció que teniu com a empresa és precisament aquesta, no? Gràcies per això i gràcies perquè amb això heu creat riquesa en el poble. Al final heu construït país, heu construït Catalunya. Catalunya es construeix a base de donar servei a la societat i de ser-hi en els moments bons i en els moments no tan bons, en els moments dolents. Voldria agrair-vos a tots vosaltres per la feina que heu fet, amb aquella senyoreta d'allà, que també ha treballat molt per poder arribar a aconseguir això, i sobretot donar les gràcies sobretot als clients de tota la vida. Tant d'aquí com de fora, com molta gent del poble, han vingut els pares, han vingut els avis i han vingut els nets a comprar. I que això és realment que ens ha donat continuïtat a la vida. Gràcies a tots. Aquesta placa simbolitza una miqueta això que explicava jo del canvi, no? Perquè està feta de 3 materials. Està feta de ferro, acer i alumini. Amb aquesta necessitat d'anar canviant, d'adaptar-se, etc. no? Moltes gràcies. Molt bé, hi ha un diploma que acredita una cosa per fora i l'altra per dintre. L'altra per dintre, exacte. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. La botiga, vull dir, la llicència fiscal més antiga que hem trobat és de l'any 1922 i tindria d'existir de més antiga, però que puguem demostrar és de l'any 1922. Va començar l'avi es deia Casimiro Pons Albós i era un personatge que es dedicaven a fer botes de muntanya pels pagesos. Aquí, tal com estem ara aquí, hi havia 6 persones treballant fent botes de muntanya per tot l'any. A partir d'aquí es va anar tirant endavant fins que va arribar el meu pare, devien ser, doncs mira, l'any 39, 40, aproximadament després de la guerra, i es va incorporar el meu pare aquí. I ells dos anaven a les cases de pagès, prenien les mides amb els pagesos als peus, els hi feien les formes de fusta, i durant tot l'any feien les botes de muntanya i quan venia la fira de Santa Teresa venien a recollir les botes als pagesos. Després ja el pare va començar a tenir ja botes d'esquí, va començar a fer esquisos, va començar ja amb material ja de futbol, pilotes, aquestes coses, i a partir d'ahir es va anar incrementant fins que va arribar un moment que ja tot es va convertir en esport. Jo, quan vaig agafar la botiga, les sabates a mi no anaven, no reparar sabates ni fer sabates a mi no anava, i a mi anava més al món de l'esport. I a partir d'aquí es va anar convertint en esport, fins a aquests moments. 100 anys es diuen molt ràpid, però 100 anys són molts anys i, per tant, molts anys al servei de la població, al servei dels vilatans, transformant-se i adaptant-se en els canvis de la societat, en els hàbits de compra, els caps de setmana, avui dia la competència de la compra per internet, i en canvi tenim aquestes botigues que aixequen la persiana cada dia, que generen activitat en la vila de Ripoll, que tenen també proveïdors de la pròpia vila de Ripoll, i per tant crec que aquest acte tan simpàtic i tan emotiu és un reconeixement, com dèiem, a aquestes botigues, aquests establiments que fan poble i que sense ells seria inimaginable una vila, un Ripoll sense botigues, sense botiguers, no? I per tant aquest crec que és el millor reconeixement en aquests 100 anys de trajectòria d'aquesta emblemàtica botiga d'aquí Ripoll, Esports Pons.